I amb massa baixat el complex, eh? Ja quasi, és que ocupa molt i me quedava sense espai. Jo volia baixar-me l'omnífer perquè volia instal·lar-me com abans. El que té una pinta que la flipes és el Max. Ja veus. Sobretot a tu que treballes a la Peletón. Ara que sona xicletero. Dona, si ho compares en un vinil masteritzat, és normal. Ja, bueno, jo preferis que en Cubase. Pues fes un directe en Cubase, a veure si pots. Ahir m'has pillat. Pues no sonarà molt bé, però és dinàmic. A mitjà directe d'Artec he canviat el BPM i m'he empujat a 200. A 200? Això és Arcos, no Artec. Això és Artec a tope. A tope. M'estic preparant en directe. A veure si els de Caumètric em conviden per la pròxima festa. Encara no t'has tapat la poma? Mira que t'agrada que se veja que fumes. Lo que per tu és una poma, per mi és el logo que funciona. I també el logo de moda. Ui, sí, ja estem en que el Mac és de pijos. Pues sí, perquè aneu ensenyant-lo per ahí, que es veja que s'han gastat molts duros. Sigue que fa el mateix paper que l'altre. Sí, però a mi no se me penja. No me pega pantalla blava. No tinc virus ni troianos. Ni he d'estar vigilant els recursos que se menja l'antivirus. Sí, bueno, però és un sistema molt tancat. Els programes costen més de peletejar. Hi ha programes molt bons que pa mal no estan. Està quasi tot. Pues el de Brut Gris segur que no tens. I el Frutilux tampoc. Sí, dona, ara compraré Windows per instal·lar aquest programa. Si són els diners, millor gastats. Diràs la meitat, perquè l'altre és el que pagues d'aquest disseny tan escèptic i el que era. Així, niños. Como nos ha dado. Volvemos. Ay, mira lo que fica así en excesivo. ¿Qué fica? ¿Qué? Night of the Living Dead. ¿Qué dios? Geometry, Doom, a Suburbas i Kijen. Saps què t'he dit? Que això no s'ho podré perdre. Suburbas. Kijen. Mascot. Clitter. David. Chucky. I més. I no és Halloween. És la festa de Tots Sants.